Hi ha qui pensa que el millor és el seu sabor. D'altres, que les seves nombroses vitamines i minerals. Tots ells tenen raó, perquè és força saludable i beneficiós per la salut. Però com totes les coses realment bones, el millor d'ell no es veu d'un cop d'ull. Perquè ell és tradició i cultura, des de finals del segle XIX, quan van arribar a Gavà. Ell és territori, on són el nostre clima i les característiques de la nostra terra que hi donen lloc a la seva inimitable varietat. Perquè fins i tot té marca pròpia i és part important de la nostra creixent economia. Als mercats i a les botigues, on es distribueix conservant totes les seves qualitats gastronòmiques. Perquè també és talent i innovació, especialment quan els restauradors el posen a disposició dels nostres paladars, oferint-nos un ampli ventall de varietats gastronòmiques. Tradició, cultura, talent, innovació, valors que també trobem a la nostra gent i que el fan el millor de tots, l'espàrrec blanc de Gavà, l'orgull de tot un poble. Vine a la fira, la gran trobada de Gavà.